tenir uns nivells d'inversió comparables al nivell que tenim de població, al voltant de l'11%. Aquesta idea jo crec que ha d'estar clara. Segona, en la concreció d'això, doncs jo crec que hi ha exemples de moltes ciutats i nosaltres mirarem de ser el mateix que han estat la resta de grans ciutats. A partir d'ahir anem a estudiar seriosament, concretament, la renovació d'este acord que hi va haver en el seu moment. Aquesta és la idea. Però jo insistiria, és un pas endavant. No vull que en cap moment insistiria en la segona idea. L'Ajuntament no vol posar arena en les rodes per a que això tiri endavant. Nosaltres volem i vam urgir en la reunió del Consell d'Administració rapidesa, perquè este projecte ja du massa retards. Rapidesa. I per tant, estem disposats a fer el que han fet la resta de grans ciutats, ni més ni menys. La idea de sempre que sempre hem defensat. No volem ser menys que ningú, no volem ser més que ningú.